em fa molta il·lusió. És un premi que, i ara quedaré malament dient-ho, perquè no és el primer premi que tinc. Soc una persona que té molta sort a la vida i n'he tingut algun altre, però aquest em fa molta il·lusió, perquè ve d'un col·lectiu que no és el meu i arriba als 50 anys de Rosa Sensat, als 50 anys meus. Potser és per això, vam néixer junts i potser per això ens estimem. I porta el nom de Marta Mata, l'any passat va guanyar el Tonucci, és un premi que hi ha un tòpic que us podria dir ara i ja us demostraré que és cert, que no l'oblidaré mai per molts motius. Primera, vaig saber que el guanyava estant amb el Tonucci, estava jo a Madrid amb el Francisco Tonucci i ell em va dir: Catalunya m'estimen molt, vaig guanyar el premi Marta Mata, i de cop vaig rebre un correu vostre que em deia, i vaig dir, jo també, i arran d'això ens hem fet més amics i hem quedat per celebrar-ho, perquè diem de Marta Mata a Marta Mata, podem parlar ja amb un altre nivell. Vull dir que aquest atzar que estigués jo a Madrid amb ell, que el vaig anar a entrevistar, fa que sigui especial. Després té aquesta cosa que detallaré una mica més d'això, d'un premi, perquè els premis que he guanyat estan vinculats a la meva feina, o escriure, o periodisme, però en aquest cas reconec que fa especial il·lusió que no siguis ben bé on ets. I després hi ha una cosa que els mestres realment sou molt bons amb tot, ho quadreu tot molt bé, perquè i això farà que jo ara marxi, perquè m'heu donat un premi, d'aquí 12 hores m'operen, és a dir, demà a les 7 del matí m'operen. De fet, jo a les 3 havia d'ingressar, a les 3 avui, i els he dit no puc perquè em donen un premi, i ara em deixen ingressar a les 7, vull dir que, em perdoneu el comentari que faré ara, però avui al matí una persona va dir, què tal, com pinta el dia? Dic, bé, mira, a les 6 em donen un premi i a les 7 una lavativa, és a dir, he explicat la meva vida d'avui, i m'agrada perquè jo soc partidari que la vida sigui així de natural, i la vida és una tragicomèdia, i per tant és difícil que oblidi aquest premi pel que és i pel que vindrà després. I el meu cirurgià em va dir, fa un mes i pico, em va dir, vull que vinguis al 25, que demà és com operarà, i vull que vinguis carregat d'energia. I potser us ho va dir vosaltres també, perquè aquí no se m'acut millor manera d'anar a un quiròfan carregat d'energia que és amb aquest premi, és a dir, que trobo que tot quadra molt i que per tant ho considero un molt bon auguri. La segona cosa que us volia dir és respondre a aquesta pregunta que em fan molt, que és què et passa amb els mestres? O sigui, jo porto un temps preocupat, perquè com que tendeixo a intentar animar els mestres, parlar bé dels mestres, em trobo que la gent em pregunta què t'ha passat amb els mestres? I la pregunta em preocupa, perquè sembla que sorprengui que algú defensi els mestres, és a dir, i dic, què t'ha agafat? Primer dic que en tinc molts mestres, tinc molts nens, doncs tinc molts mestres, trobo que fan una feina excel·lent i em sembla molt estrany delegar una feina tan important a uns professionals i criticar-los o menystenir-los o desanimar-los, mai ho he entès, però tampoc continuo sense entendre-ho. I el que m'ha passat amb els mestres també, és veritat, i amb vosaltres i molts altres membres d'aquest col·lectiu de l'educació, és que jo tímidament, em fa 20 anys que soc pare, fa 16 vaig fer un llibre, que va ser el 2006, doncs en fa 9 que vaig començar a fer un programa de ràdio, és a dir, m'he anat introduint com un intrus en el món de l'educació, pensant aquí rebràs, segur, és a dir, aquesta gent no te deixen entrar aquí, és impossible, perquè tens la tendència a pensar que els col·lectius són tancats, i amb aquí mai m'ha passat, és a dir, m'ha passat amb altres coses perquè vaig variant i des que vaig fer el programa de ràdio, el de televisió, sempre que he fet conferències, sempre he trobat que és un col·lectiu, penso, pobrets també són part dels desatesos que esteu, que qualsevol persona que ve i es mostra mínimament carinyós, doncs l'acolliu amb una generositat immensa, dic, aquesta gent de debò, sempre m'ha passat, i a més, jo confesso que tenia el prejudici de pensar, aquí rebràs, perquè és molt difícil, que ara tu parlis del seu tema sent un pare que no en té ni idea, doncs i en canvi sempre he trobat de debò, i per mi aquest premi ho confirma, he trobat molt agraïment, molta generositat, molta obertura, és a dir, que per mi desmenteix el tòpic que sou un col·lectiu tancat, jo penso que a vegades sou un col·lectiu a la defensiva, amb motiu, i això crec que no és bo, crec que no és bo ni que hagueu d'estar-hi ni que estigueu, però en canvi crec que és un col·lectiu molt obert i molt empàtic. I sí que, ho deia avui breument a l'article, ho he explicat més d'una vegada, sí que empatitzo molt amb vosaltres i em sap molt greu, perquè jo des que faig temes relacionats amb l'educació noto aquestes miradetes de condescendència de la gent, és a dir, que jo feia un programa de ràdio que es deia Com les criatures, que ara també presumiré, era el programa més escoltat de tot Catalunya, però la gent em deia, encara fas aquell programet, saps? La gent confon la mida de les criatures amb la mida del programa, però era un programa d'una hora. Un dia m'ha dit un tio que feia un programa d'economia de 15 minuts. Dius, què fas aquest programet? Si el meu és un programet, el teu què és? Dic, perquè són 15 minuts i parlant d'una cosa que no s'entén i que a més és mentida, això de l'economia, no? Vull dir, mira on ens han portat, no?
però resulta que és un món en què tu parles de política, d'economia, de coses així, ets algú, i si parles d'educació fas un programet. I una cosa que li vaig dedicar un article, un pobre home, em sap greu perquè no tenia el seu dia, però li vaig dedicar un article a Calonja, fa un parell d'estius, que em vaig trobar un home que em va dir que era subscriptor de l'Ara, em va felicitar, i després em va dir, i mira que quan vaig saber que el dirigiries tu vaig pensar, això no funcionarà de cap manera. Diu, vaig pensar, aquest no se'n sortirà pas. I dic, home, gràcies per la confiança. Perquè diu, com que venies de fer allò dels nens, va dir, rufant el nas, no? És a dir, que vaig notar aquest prejudici, vaig pensar, ostres, imagina't ser mestre. Ara he tingut la sort de padrinar algunes quantes promocions i sempre els dic, entenc el que ha de costar, perquè clar, és molt fort. És a dir, que hi ha periodistes que arriben a dirigir un diari a base d'anar a rodes de premsa on es fan preguntes apuntant coses que els dicten els polítics i això ningú discuteix. I com que vens de fer-ho dels nens, aquest home va dir no te'n sortiràs. Estava sorprès, estava sorprès que algú se'n sortís. Aleshores, aquesta mirada condescendent i aquest menyspreu i això, doncs, reconec que és un desgast. I el meu consell, a mi me l'he aplicat i és a vosaltres, que ja ho feu, és que ni cas, diguem. És a dir, que jo crec que els que estem aquí sabem que l'educació és el tema més important del món, que com he escrit avui, deies tu, ara és la solució i per tant ja s'ho faran. És a dir, algun dia ja ens ho agrairan i si no, escolta, per nosaltres és el tema més important i ho fem perquè ens agrada i sabem que ho fem i ens agradaria rebre més suports i més simpaties, però si no volen fer, doncs ja s'ho trobaran. I res, acabo, perquè segur que ja he pres els 3 minuts, amb una obvietat, que és que aquest premi, evidentment, l'he de dedicar als meus pares, que estan aquí, als meus fills, que estan aquí, a la mare que els ha parit, que també està aquí, perquè són el material, diguem, dels meus programes de ràdio, televisió i conferències, diguem, i per tant, literalment aquest premi és vostre. I a més, quedeu-vos perquè hi ha a l'hospital, o sigui que no vull entrar al quiròfan amb això, perquè... I també dir-vos, també ho he escrit avui, que a mi em fa molta il·lusió que aquests primers 50 anys de la vida considereu que he fet alguna cosa per l'educació, que he fet alguna cosa útil per l'educació, però que jo els premis no els considero el final de res, sinó un compromís, i per tant vull aprofitar per comprometre'm i per dir-vos que els pròxims 50 anys faré coses per l'educació. Vull dir que el centenari de Rosa Sensat, doncs, si voleu, si voleu em doneu més de 3 minuts, perquè als 100 anys parlaré molt, doncs vingui i podrem celebrar. Moltes gràcies.